Bé, tenim una proposta, no és exactament un nomenclàtor, sinó que és ampliar el nom d'un equipament, en aquest cas la Biblioteca de les Roquetes, perquè passeig la Biblioteca de les Roquetes, Rafa Lloncadella. Jo crec que del Rafa poca cosa podem dir, o moltes coses, o podem passar-nos hores i hores parlant. A veure que la meva jefa em diu que no se m'escolta bé. Un lluitador incansable, promotor cultural de nou barris i de la solidaritat arreu del món, com en el barri de Boris Vega de Nicaragua. Va ser un dels impulsors de les xarxes d'intercanvis de coneixement, no sols a nou barris. També tenim altres experiències que va impulsar ell, com a Mataró. Vinculat des dels anys 80 a l'Escola de Tus Freires, va ser un dels impulsors de la cultura va de festa. Alguns que hem participat molt de la cultura va de festa i algunes sempre els recordarem en el seu megàfon anunciant el seu Mercado Loco, d'on treia fons per impulsar un munt de projectes socials. Recordarem i recordem molt la seva tossudesa, però també precisament el seu bon humor sarcàstic, irònic, que ens feia riure tant. Per tant, entenem que aquesta proposta que arriba de les entitats de veïns i els veïns i veïnes de Roquetes i nou barris, evidentment li donem ple suport, la compartim i què millor que posar el nom de Rafa Lloncadella a una biblioteca. Tots i totes recordem les seves frases a la cultura va de festa, pel barri de Roquetes. Jo avui recordaré alguna i com estem en un plenari serà una políticament correcta. Tots saben que el Rafa feia de correctes i no correctes, però ja que li posem el nom a una biblioteca, una que tenia era promocionemos la cultura porque la cultura se promociona sola. Doncs això mateix. Persona del canvi. Abstención. PP. A favor. Ciudadanos. Por nuestra parte, agradecer la labor social y educativa que llevó a cabo el señor Lloncadella, ya no solo en el distrito de Nou Barris, sino también en países como Nicaragua, donde ayudó a alfabetizar a los más vulnerables. Como no puede ser de otra manera, votaremos a favor. Esquerra. Bé, nosaltres votem a favor, òbviament, i a més volem agrair la feina de les entitats que han fet la proposta de dur endavant aquest canvi de nom o aquest afegit de nom, podríem dir, o aquest rebateig, per dir d'alguna manera, de la biblioteca del barri, i aquest escrit que han fet arribar als grups municipals amb els segells de totes les entitats. Això és Rafa Lloncadella. Sense això, o sigui, sense ell, molts d'aquests segells que hi ha posats aquí en aquest paper, doncs segurament no existirien. És un orgull i un honor poder votar a favor de que el districte tingui un espai dedicat a una persona d'aquelles que ha fet aquest caràcter especial que té Nou Barris i dels quals molta gent del districte n'és hereva. Regidor escrit. Algun comentari? Sí, presidenta, també igualment com abans. Simplement expressar la nostra satisfacció i el suport de Junts per Catalunya a la proposta, més que merescuda, només per l'escrit de proposta que vam rebre també, com la resta de grups municipals d'aquí de Nou Barris, de cada una de les entitats que van ser responsables i signatàries d'aquesta proposta, només per això ja cal donar ple suport. Només acabar amb la frase, una de les seves frases, sense cultura no es pot ser lliure. Jo crec que avui en dia pren més valor encara aquesta frase i aquest concepte de la llibertat personal i col·lectiva. Moltes gràcies. Bona tarda. Jo represento en aquestes associacions, en aquestes entitats que com a junta gestora hem pogut tenir Està gravat. Ara ho diem.